Estigui tot bé. Això bé. Quin desastre, tio. Quin... A veure, he fet això, va. Bueno, som-hi, va. A veure, a veure. Tres, dos, un... Vinga! Dreta tres, 200. Esquerra 5, 100. 300. Pont, seguida va. Dreta 3, 200. Esquerra 6, 150. 100. Esquerra 6, 150. Esquerra 2, 300. Esquerra 3. Cruïlla dreta. Setanta. Setanta. Dreta 4, 200. Dreta 4, 200. Esquerra 5, 70. Esquerra 3, estret. Esquerra 3, 150. Caution. Per, cruïlla esquerra. Per, cruïlla dreta. Esquerra 2, 150. Dreta 6, 150. 100. Dreta 2. Esquerra 3, 100. Esquerra 5, 150. Esquerra 2, 70. Esquerra 6, 70. Dreta 4, 70. Seguida de pont, 50. Esquerra 5, 100. Dreta 4, 150. 100. Dreta 3, seguida de pont, 100. Dreta 4, 100. Dreta 3, 100. 400. Caution. Per l'esquerra. Per dreta 2. Seguida de esquerra 2. 150. Caution. Dreta 2. Per cruïlla esquerra. Per dreta 3. Dreta 6. 400. Dreta 3, 100. 150. Dreta 6, 150. 300. Esquerra 3, 100. Dreta 3, 100. Dreta 6, 300. Resant, seguida de 300. Dreta 4. Esquerra 3, 100. Dreta 4. Dreta 4. Caution. Cruïlla dreta, 200.
5, 100. Dreta 3, 70. 100. Esquerra 2, 100. Esquerra 3, 50. 100. Esquerra 6, 150. Dreta 4, 200. Dreta 4, 50. Esquerra 6, 150. 150. Rasant, seguida de dreta 4, 70. Esquerra 3, 100. Dreta 3, 50. Dreta 2, 50. Esquerra 3, 70. Esquerra 3, 200. Dreta 2, 50. 70. Dreta 4, 70. Dreta 4, 70. Esquerra 5, 150. Dreta 4, 100. Esquerra 5. Esquerra 2, 200. Esquerra 2, 100. Dreta 2, dreta 4, 100. Dreta 4, 100. Rasant, dreta 4, dreta 4, 200. Dreta 6, 100. Rasant, seguida de esquerra 5, 70. Caution. Fluix esquerra, 200. Arribada. Molt bé, bon tram. A veure... A veure, 21... 39 no, aquest noi. Guarda, aquest 38, molt bé. Aquest també ve 32, 27, 24... 24... Ui. Collons, aquest 602. Ostres, Déu-n'hi-do. Tela, tela, tela.
Seguim. A ver. Bien. Segona etapa, quina és? A veure si m'he carregat aquí. Ah, la multitud. Reparem. Odri, Odri. Ah. Tres, dos, un. Vinga! Esquerra, 50. Esquerra, 6. Seguida de rasant, què? 70. Cruïlla esquerra. Tanca molt, 30. Dreta, 3. Esquerra, 3. Esquerra, 3. Dreta, 2. Tanca molt, 70. Dreta 3, tanca, llarga. Dreta 4, per, rasant, seguida de, salt, seguida de, esquerra 3, tanca molt, 50. Dreta 6, seguida de, rasant, 150. Retalla, 70. Cruïlla dreta. Cruïlla esquerra. Tanca. Dreta 3. Esquerra 3. Cruïlla dreta. Cruïlla esquerra. 50. Esquerra 5. Segueix recta. Dreta 4. Llarga. Dreta 3. Ver. Dreta 3. Llarga. Cruïlla esquerra. Esquerra 3, retalla. Cruïlla dreta. Esquerra 5. Dreta 4. Cruïlla esquerra. 100. Cruïlla dreta. Esquerra 5. 100. Dreta 6. 150. Què? Dreta 2. Tanca. 50. Dreta 6. 150. Què? Cruïlla esquerra. Dreta 4, 70. Dreta 3, llarga, 50. Esquerra 3. Segueix recta. Dreta 6, 100. Dreta 3. Esquerra 3. Dreta 3. Llarga. Esquerra 5. Llarga. Què? Cruïlla dreta. Llarga. Cruïlla esquerra. Esquerra 6, llarga. Dreta 3.
Esquerra 3. Dreta 3. Llarga. Llarga. Esquerra 5. Llarga. Segueix recta. Arribada. Molt bé, bon tram. Aquest que anem fent? Ah, no toca molt. Perillós. Buf. Perillós. Reparem. Potser està perfecte. Zeletniki. I Alpes. Zeletniki és aquest. Esquerra 6, dreta 6, 150. Seguida de, dreta 4, 100. Caution. Seguida de, dreta 3, estret. Esquerra 3. Esquerra 2, estret, 100. Dreta 3, seguida de, dreta 4. Esquerra 3, tanca. Dreta 3, no tallis. Seguida de, forat. Esquerra 6. Caution. Forat, parella dreta, 100. Esquerra 6, 70. Esquerra 3, tanca, forat, dreta 3. Esquerra 3, seguida de, forat, dreta 6, 100. Parella esquerra. Dreta 3. Esquerra 3. Dreta 3, llarga. Esquerra 3. Dreta 3. Caution. Tanca per l'esquerra. Pella dreta. Esquerra 6, 100. Dreta 3. Esquerra 3. Dreta 3. Seguida de, esquerra 3, llarga. Dreta 6. Resant, seguida de, paella esquerra, 150. Dreta 3. Esquerra 3. Dreta 3, sobre. Forat, per... Caution. Tanca, seguida de, esquerra 3, tanca, 150. Paella dreta. Seguida de, dreta 3. Tanca per l'esquerra. Dreta 4. Resant, 70. Dreta 6. 200. Esquerra 5. Seguida de, 200.
Llarga, 150. Caution, caution. Seguida de, dreta 2, estret. Seguida de, forat, rasant. No tallis, 70. Dreta 3. Seguida de, esquerra 3. Dreta 3. Esquerra 6, 70. Dreta 6, 100. Esquerra 6, 70. Seguida de, forat. Dreta 3. Esquerra 6, 70. Dreta 3. No tallis. Pell, esquerra. Dreta 6. Resant. Dreta 2. Llarga. Seguida de, forat. Esquerra 3. Tanca. Per l'esquerra. Llarga. Dreta 3. Dreta 3. Seguida de, esquerra 3. Dreta 4. Seguida de, llarga. 150. Dreta 3. No tallis. Resant. Esquerra 3. Dreta 3. Dreta 4. Tanca. Seguida de, pella dreta. 150. Dreta 3. Caution, caution. Seguida de, pella esquerra. Estret. Esquerra 2. Tanca. Per, pella dreta. Esquerra 6. Dreta 2. No tallis. Esquerra 3. Caution, caution. Seguida de, esquerra 3. Tanca. Seguida de, dreta 2. No tallis. Esquerra 2. Caution. Dreta 2. No tallis. Resant. Per, girat. 100. Dreta 3. No tallis. Per la dreta. Esquerra 3. Seguida de, dreta 2. Resant. Per, pell. Esquerra. Dreta 3. Esquerra 3. Llarga. Esquerra 3, seguida de, dreta 4. Caution. Esquerra 3. Dreta 3. Esquerra 3. Caution. Cruïlla dreta. Estret. Per, esquerra 2. Pella esquerra. Tanca. Seguida de, pella dreta. Pella dreta. Tanca. Dreta 2. Seguida de, esquerra 2. Llarga. Per, esquerra 3. Sobre. Esquerra 2, sobre. Esquerra 3, seguida de, pella dreta, no tallis. Per l'esquerra, per l'esquerra, rasant. Dreta 3, seguida de, esquerra 3. Dreta 3. Caution, caution. Seguida de, cruïlla dreta, no tallis. Esquerra 3. Dreta 2, pella esquerra, llarga. Esquerra 6, seguida de, dreta 6, estret, 70, seguida de, dreta 4, 70, caution. No tallis, dreta 3, no tallis, esquerra 3, seguida de, dreta 3, no tallis, estret, esquerra 6, 100, dreta 3, tanca, seguida de, dreta 2, esquerra 3, llarga, esquerra 3, dreta 6, 70, dreta 6. Arribada. Molt bé, bon tram. Hòstia, he perdut. Sí. Va. Segur. Va, ara sí que 50 ho he fet aquí, continuem. Ti. Collons, m'has de parell això. Preparem el trastut. A veure quina tot peria no surt.
3, 2, 1. Vinga, caution. Seguida de cruïlla esquerra. Seguida de cruïlla dreta. 150. Esquerra 3, seguida de dreta 3, tanca, 100, esquerra 2, llarga, per l'esquerra, no tallis, forat, 70, dreta 5, caution. Esquerra 3, seguida de dreta 2, llarga, rasant, 100, dreta 2, tanca, 100, esquerra 3, seguida de forat, 100, esquerra 3, llarga, esquerra 3, llarga, per l'esquerra, no tallis, 100. Dreta 3, llarga, per la dreta, no tallis, 150. Virat, per 100. Hola. Virat, per 100. Caution. Per l'esquerra, seguida de cruïlla dreta, seguida de cruïlla esquerra, per dreta 6, llarga, 300. Dreta 4, tanca, 100. Esquerra 5, 70. Dreta 4, seguida de esquerra 2, no tallis, per paella esquerra, 150. Paella dreta, sobre, 70. Esquerra 3, dreta 3, per paella esquerra, no tallis, 100. Cuia dreta, no tallis. Dreta 2, no tallis. Caution. Paella esquerra, seguida de paella dreta, no tallis. Dreta 6, seguida de esquerra 6, 100. Esquerra 5, 70, llarga, 150. Per l'esquerra, caution, caution. Seguida de cruïlla dreta, seguida de cruïlla esquerra, per cruïlla dreta, 150. Cruïlla esquerra, 50. Cruïlla esquerra, per cruïlla dreta, 70. Seguida de 70. Caution, caution. Seguida de cruïlla esquerra, no tallis, 100. Cruïlla esquerra, estret, esquerra 2. Per esquerra 6, rasant. Seguida de esquerra 3, no tallis, 100. Dreta 3, tanca. Dreta 2, no tallis. Pel mig, 150. Esquerra 6. Retalla, seguida de esquerra 3, llarga, 200. Tanca. Dreta 3. Tanca, seguida de dreta 2, per dreta 2, 150. Dreta 6, retalla, 100, tanca. Dreta 3, retalla, per, tanca, seguida de esquerra 3, no tallis, 200. Esquerra 2, no tallis, per, dreta 2, no tallis, 70. Esquerra 6, 150. Dreta 4, rasant, dreta 4, seguida de esquerra 3, 150. Per l'esquerra, per dreta 3, no tallis, 100. Esquerra 6, 150. Caution. Dreta 4, no tallis, rasant, seguida de salt, per paella esquerra, 150, paella esquerra. Esquerra 6. Dreta 4, esquerra 2, seguida de dreta 3, dreta 6. Esquerra 5. Dreta 6, 100. Rasant. Dreta 4, no tallis. Virat, 100. Caution. Esquerra 2, no tallis. Rasant, seguida de dreta 3, virat. Pel mig, 150. Caution, caution. Seguida de dreta 3, tanca, seguida de cruïlla dreta, no tallis. Dreta 3, no tallis.
Segueix recte, 150. Dreta 4, rasant per l'esquerra, dreta 3. Esquerra 2, no tallis. Dreta 3. Esquerra 3, no tallis. Seguida de dreta 3. Esquerra 6. Rasant. Esquerra 3. Esquerra 3. Dreta 4. Dreta 4. Seguida de esquerra 3. Dreta 3. Esquerra 6. No tallis. Rasant. Seguida de paella esquerra. 100. Paella esquerra. Llarga. Pel mig. No tallis. 150. Dreta 6. Dreta 4. Esquerra 3. Estret. Dreta 4. Esquerra 3. Dreta 4. Esquerra 3. Dreta 4. Dreta 3. Llarga. Esquerra 3. No tallis. Esquerra 3. Tanca. Dreta 4. Retalla. Dreta 4. Seguida de esquerra 3. Llarga. Dreta 4. Dreta 4. Retalla. Seguida de no tallis. Caution. Seguida de dreta 2. Tanca. Estret. No tallis. Esquerra 3. Llarga. Dreta 4. Retalla. Esquerra 3. Dreta 4. Retalla. Arribada. Molt bé, bon tram. I això li farà això darrere de la bolsa. Vale. Però no sé... A veure, aquesta és perillosa. Dreta 4, 70. Esquerra 3, no tallis. Seguida de dreta 3, llarga. Rasant, per esquerra 3, no tallis. Seguida de... Care. Per cruïlla esquerra, no tallis. Dreta 3.
Esquerra 3. Vella dreta. Esquerra 3. Dreta 2. No tallis. Cruïlla esquerra. Cruïlla dreta. No tallis. Esquerra 2. Dreta 3. 70. Esquerra 3. Per. Dreta 4. Esquerra 3. Dreta 2. No tallis. 70. Pella esquerra. Dreta 4. 70. Esquerra 3. Retalla. 100. Dreta 4. 100. Care. Dreta 4. No tallis. Seguida de... Pella dreta. Llarga. 100. Esquerra 5. Caution. Pella esquerra. No tallis. 70. Dreta 4. 50. Dreta 2. Seguida de... Esquerra 2. Per. Dreta 2. 70. Caution. Estret. Seguida de... Dreta 2. Esquerra 2. Per. Dreta 2. Pont. Esquerra 2. Seguida de... Esquerra 3. Llarga. Dreta 2. Llarga. Sobre. Esquerra 3. No tallis. Seguida de... Esquerra 3. 100. Dreta 4. Llarga. Caution. Virat. Esquerra 2. No tallis. Dreta 3. No tallis. Esquerra 3. No tallis. Dreta 3. Esquerra 3. Llarga. Caution. Cruïlla dreta. Llarga. Llarga. Virat. Esquerra 2. No tallis. 100. Cruïlla esquerra. No tallis. Esquerra 6. Seguida de... Caution. Dreta 2. Llarga. Per l'esquerra. Forat. Esquerra 3. Retalla. Dreta 3. Esquerra 3. Retalla. 200. 100. Dreta 4. Esquerra 3. 70. Dreta 3. Dreta 3. Llarga. Dreta 2. 70. Dreta 4. Seguida de... Pella esquerra. 150. Caution. Esquerra 2. Seguida de... Esquerra 2. No tallis. 200. Caution. Pella dreta. Esquerra 5. 100. 70. Dreta 3. Llarga. 100. Dreta 3. Pella esquerra. 50. Esquerra 5, 150. Esquerra 5, tanca. Caution. Cruïlla dreta, seguida de... Pont. Esquerra 2. Pella dreta. Esquerra 3, tanca molt. Dreta 3, 150. Dreta 2. Esquerra 3. Sobre. Resant. Dreta 2. 70. Per. Esquerra 5. Caution. Esquerra 3. Estret. Pella dreta. Esquerra 2. 100. Cruïlla dreta. No tallis. Pella esquerra. Esquerra 5. Seguida de... Cruïlla dreta. Estret. Pont.
Cruïlla dreta, 70. Dreta 3, virat. Esquerra 3, taella dreta, no tallis. Llarga. Caution. Cruïlla esquerra, llarga. Dreta 3, rasant. Dreta 4. Dreta 4. Care. Cruïlla esquerra, seguida de forat, 100. Dreta 4, seguida de... Dreta 3. Tanca. Esquerra 3, 100. Dreta 3, no tallis, 50, estret, pont. Què? Seguida de cruïlla dreta, per esquerra 3, virat, 150. Dreta 4, retalla, esquerra 3, tanca molt, 70. Dreta 4, seguida de dreta 3, llarga, 150. Esquerra 5, seguida de esquerra 3, llarga. Dreta 3, retalla, seguida de esquerra 3, 100. Esquerra 5, esquerra 5. Dreta 4, 200. Paella esquerra, dreta 4, 150. Esquerra 5, esquerra 3, retall. Caution. Cruïlla dreta, 70. Cruïlla esquerra, no tallis, 100. Dreta 4, tanca, seguida de paella dreta, esquerra 3, llarga, 100. Cruïlla dreta, no tallis. No, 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 no! Esquerra 2, llarga, seguida de... Cruïlla dreta, per 100. Esquerra 2, dreta 3. Caution. Esquerra 2, dreta 3, per l'esquerra. Rasant, 200. Per la dreta, esquerra 6, seguida de dreta 3. Tanca molt, esquerra 2. Cruïlla dreta, 150. Virat. Què? Paella esquerra. Dreta 4. Esquerra 5. Dreta 4. Dreta 4. Llarga. Esquerra 5. Caution. Per cruïlla esquerra. Dreta 2, no tallis. Dreta 2, retalla. Esquerra 2, seguida de esquerra 2. Esquerra 3, seguida de dreta 2, retalla. Arribada. Molt bé, bon tram. Punyetero aquest cotxe, tio. He guanyat aquí 20. Quina putada, tio. Bueno, ens anem. Bueno. Preparem presto. Vale. Acceptar.
agafem aquesta, agafem varice, dos, espera aquesta, va, vinga, som-hi doncs. 3, 2, 1, vinga! Esquerra 3, seguida de... Què? Dreta 3, retalla. Esquerra 3, tanca, 150. Dreta 4, rasant, 200. Dreta 4, no tallis. Esquerra 5. Què? Esquerra 3, 150. Caution. Cruïlla esquerra, retalla. Cruïlla dreta, llarga, 300. Dreta 3, estret. Cruïlla esquerra, retalla. Esquerra 5, 150. Llarga. Esquerra 6, 200. Rasant. Llarga. Caution. Cruïlla dreta, seguida de cruïlla esquerra, 400. Seguida de caution. Esquerra 3. Dreta 3. Dreta 4. Esquerra 3. Esquerra 5. Esquerra 6. 200. Rasant. Esquerra 6. Llarga. 150. Esquerra 6. Caution. Esquerra 6. Dreta 3. Per. Forat. 100. Care. Dreta 3. Esquerra 5. Salt. 100. Esquerra 5. Dreta 6. Al mig. Dreta 6. Rasant. Care. Rasant. Caution. Dreta 3. Esquerra 3. 150. Caution. Per cruïlla esquerra. 200. Caution. Cruïlla esquerra, 150. Care. Dreta 2, no tallis, 70. Esquerra 5. Esquerra 2, retalla, 150. Esquerra 6. Dreta 3. Retalla. 50. 200. Dreta 4. Arribada. Molt bé, bon tram. Segons 355. Una miqueta més, més endavant.
343, tio. Uf, mare de Déu. I més sense errades, no entenc. Bé, l'últim lec s'apareix, hòstia, 14 quilòmetres. Bé, vale, pues anem a fer aquestes últimes i s'acaba. Vale, és el... És, com és aquesta, és al revés. 3, 2, 1... Vinga! Present, 30, esquerra 3, 30, esquerra 5, 30, esquerra 5, 50, esquerra 3, tanca, esquerra 5, 50, present, seguida de, dreta 4, seguida de, esquerra 2, seguida de, present, dreta 3, llarga, seguida de, present, present, dreta 4, 50, present, dreta 6, 50, esquerra 5, forat, per, dreta 4, 70, esquerra 5, llarga, present, 30, forat, seguida de, esquerra 6, 100, esquerra 3, tanca, seguida de, present, 70, esquerra 3, seguida de, present, per, cuia dreta, tanca, esquerra 5, 70, seguida de, present, 50, dreta 3, esquerra 5, present, esquerra 6, 70, dreta 3, tanca molt, seguida de, present, retalla, 50, esquerra 2, retalla, seguida de, present, dreta 3, retalla, 50, present, dreta 3, per, dreta 2, tanca, present, per, esquerra 3, retalla, llarga, present, 50, esquerra 3, tanca, 30, present, seguida de, dreta 4, present, 70, esquerra 3, tanca, 70, care, dreta 2, retalla, esquerra 3, retalla, per, 50, present, per, dreta 4, seguida de, llarga, esquerra 5, per, present, 100, present, seguida de, dreta 4, esquerra 5, present, seguida de, dreta 6, 30, present, seguida de, cruïlla dreta, 50, esquerra 6, llarga, present, 150, present, seguida de, esquerra 2, tanca, esquerra 6, present, 70, esquerra 5, 200. Dreta 6, 70, dreta 6, present, per, esquerra 5, per, dreta 4, no tallis, esquerra 6, present, dreta 3, llarga, present, 50, dreta 4, esquerra 5, llarga, 50, esquerra 5, seguida de, present, 50, present, seguida de, 70, dreta 4, tanca, present, 50, llarga, present, esquerra 5, dreta 6, present, 70, dreta 3, no tallis, present, 100, present, 70, per, esquerra 3, llarg, per, talla dreta, 100.
Dreta 6, llarga, 100. Dreta 6, llarga, rasant, 150. Dreta 4, retalla, 150. Dreta 3, retalla, 150. Esquerra 3, tanca. Esquerra 5, 200. Llarga, 100. Esquerra 5, no tallis, 100. Esquerra 6, 150. Dreta 6, retalla, 100. Esquerra 5, llarga, rasant, 50. Dreta 4, tanca. Dreta 4, tanca molt. Esquerra 5, rasant, seguida de... Dreta 3, no tallis, 70. Esquerra 2, no tallis, 30. Dreta 3, llarga, 50. Dreta 6, llarga, 50. Esquerra 3, tanca, 100. Dreta 3, retalla, 150. Rasant, 200. Care. Cull esquerra, retalla, rasant, 100. Rasant, 100. Esquerra 6, llarga. Care. 70. Esquerra 2, retalla, estret. Dreta 6. Esquerra 6, 200. Rasant. Esquerra 6, llarga, 150. Rasant. Care. 70. Esquerra 2, 100. Rasant, 150. Rasant, seguida de... Esquerra 6, 100. Dreta 6, rasant, per, llarga. Esquerra 6, rasant, per, dreta 6, llarga, 50. Llarga. Dreta 6, 70. Esquerra 6. Rasant. Dreta 6. Caution. 70. Forat, seguida de... Cruïlla esquerra, 300. Rasant, per, dreta 6, rasant, 100. Care. Dreta 4, no tallis, 70. Esquerra 3. Dreta 4, per, rasant, 100. Dreta 6, 70. Esquerra 6, rasant, per, esquerra 6, 70. Esquerra 6, llarga, 50. Dreta 6, 100. Rasant, seguida de, dreta 3. Rasant, seguida de, dreta 2, estret, 70. Rasant, 70. Rasant, 50. Rasant, cruïlla esquerra, estret, 30. Per, cruïlla dreta, no tallis, sobre, 150. Rasant, seguida de, esquerra 6, dreta 6, esquerra 6, llarga, rasant, arribada, molt bé, bon tram. Thank you.
Vale. El regador, veus? I el regador xungo, tio. Què ha semblat, això? Vale, l'última. Komarov. Vale. Komarov. Tres, dos, un... Vinga! 100. Esquerra 3, 70. Esquerra 5. Què? Pont, seguida de dreta 4, 70. Cruïlla esquerra. Seguida de... Per, dreta 2, 70. Esquerra 2, retalla. Dreta 2, retalla, 200. Esquerra 5, 200. Resam, 100. Esquerra 3, no tallis, 50. Retalla, 100. Pella dreta, 150. Cruïlla esquerra, cruïlla esquerra, tanca, 100. Cruïlla dreta, retalla, 100. Pont, per, dreta 4, 100. Esquerra 3, llarga. Per, tanca, 70. Esquerra 2, retalla. Dreta 2, retalla, 200. Dreta 6. Esquerra 6, 300. Dreta 3, retalla. Dreta 2, retalla, 100. Resam, 300. Dreta 3, retalla, 200. Esquerra 5. Dreta 3. Cruïlla esquerra. Retalla. 150. Dreta 3. Esquerra 5. Dreta 3. 100. Dreta 3, retalla, esquerra 2, llarga. Dreta 6, 70. Què? Dreta 3, 150. Pont, 200. Pont, dreta 3, tanca, 200. Dreta 4, resant, esquerra 3, tanca. Arribada. Molt bé, bon tram. Estima, tio. Tan bé que anava ara. És punyetero, eh? Si vols...
s'ha comportat diferent en aquella curva a les altres anteriors. Estretor. Joder. És una llàstima. És fet 53, crec jo, 52, 53. No, aquell 351. No. Sí, he perdut temps allà. Bueno, s'ha acabat el ràl·li, no? Setè. Quanta gent ha acabat al final? Molt pocs, no? De 49. Bueno. S'acaba el ral·li. Fora.